El PSC ha exigit al govern català l'arribada del fons de transició nuclear al territori. Durant una reunió del partit a Móra d'Ebre, la portaveu del grup parlamentari, Alicia Romero, ha demanat al govern de Pere Aragonès que compleixi la llei i ha advertit que serà una exigència a l'hora de negociar els pressupostos. I per tant, ara el que estem exigint al govern de la Generalitat és que un mes i mig d'acabar l'any 2023 aquests recursos arribin clarament i explícitament al territori. Encara no han arribat i, per tant, nosaltres una de les coses que exigim més a aquest govern és que compleixi les lleis. La modificació que es va fer de la llei del fons nuclear és una llei aprovada al Parlament i, per tant, han de complir-la i han de complir-la ja. I, si no, segurament serà una de les exigències que posarem sobre la taula si anem a una negociació pressupostària per l'any 2024, perquè cal que aquests recursos arribin. La trobada també ha servit per abordar una altra de les línies d'actuació que el PSC impulsa al Parlament, el fons agrari. El diputat Joaquim Paradella ha insistit en la importància d'aquesta mesura per ajudar el sector primari. El pròxim ple, la intenció del nostre grup parlamentari és presentar la llei de fons agrari, una llei que és molt important al territori, que aportarà al voltant d'uns 30 milions d'euros més a lo que és la pagesia de tota Catalunya en aquest sentit i que farà que arribéssim als màxims que permet de subvenció que permet la política agrària comunitària, que podrien ser el 80-85%. Creiem que és una iniciativa molt important perquè l'agricultura, la pagesia, és l'eix vertebrador i el punt de paller, com si haguessin el pal de paller de lo que és el món rural. L'alcalde de Móra la Nova, el socialista Carlos Trinxant, ha destacat les dues mesures com a eina per desenvolupar el territori. Són dues línies d'acció que estem activant des de la Generalitat, que s'està impulsant des del grup socialista, perquè la veritat és que creiem que el territori ho necessita tant el tema primari de l'agricultura com després tot el resto de l'activitat econòmica que generarà tot el que és l'activació definitiva ja des dels fons nuclears.